Soc Dori de Barxeta, tinc 69 anys i estic molt preocupada perquè la meva neta Clara se'n va de festival i estarà 3 dies i 3 nits sense acudir a casa. Del twist al tuit. Avui comencem el programa a Barxeta, el poble de Dori. I pel que es veu, toca dinar xampinyons. Tenen bona pinta. Este senyor que llis tan tranquil és Vicent, l'home de Dori. I mentrestant, al pis de dalt, la neta, Clara, es prepara per a passar la seva primera nit d'acampada festivalera. Tot a punt? Doncs, ala, fem les presentacions. Hola, soc Clara, soc de Barxeta i tinc 18 anys. M'agrada molt la música, anar a festivals i, de fet, enguany aniré al festival. 3 dies, també que estaria així, perquè podria anar i tornar, no? Total, a 15 quilòmetres que està, no? Però mira, allí, a la Montonaeta, però, bueno, entre cometes, la Montonaeta. Ella, el primer que agarraria serien mantes, moltes mantes, perquè sempre s'és fred. Ara ja li ha dit que en el sac de dormir no té prou, que s'enduga un parell de mantes. Sí, després ahir estàvem 2 graus baix zero. Jo la tranquil·litzaria dient-li que tinguem un supermercat propet i que allí agarrarem el menjar que ens faci falta. No es menjaran bé, no. Es posa a base de pizzas, en fi. Papers. Sí. Això sí que no m'entra ahí, en el cabet, La dutxa i altres coses. Claro, fer àvies menores i coses d'aixes, i borrutxen també un poquet. Un poquet borrutxen, sí. I, saps? Altres coses, però, en fi, què han de fer? Sac de dormir, tenda, les papes que no falten, piquetes... Heu dus tot, Clara? I martell. Mira que les piquetes no es claven a soles. Hola. A veure que el iaio té uns martells, un més xocotet i l'altre. Suponc que el gran, no? Suponc que el gran, perquè si tens que fer allí clavar d'això i tot. Cachis la mar, Clara. I jo dic, i també que estaries tu en un puesto així ben mudaeta. Això ja ho faré després, ara que sóc jove, aprofite. No, doncs està clar que la iaia era un altre temps i un altre d'això, però... Encara que no ho parega, Adoración Sánchez, o Dori, va néixer fa 69 anys. En aquells temps no s'estilava anar de festivals, però sí que es feien balls i concerts, i la nostra àvia, quan era jove, no es perdia cap sarau. De fet, el seu home el va conèixer en plena festa major. Eren veïns de tota la vida, però l'amor va sorgir a compàs de pas doble, quan ell li demanà un ball i ella va dir que sí. Des d'aquell dia la seva sintonia va ser total. Formaren una família a la mar d'harmoniosa i treballaren a dur en la cooperativa de Barxeta. Després de moltes voltes, Dori s'ha convertit en una àvia adorable, encara que no senta una especial adoració pels festivals. Jo sí que he anat a concerts, iniciativa, però era a la plaça de Bous, anaves i a les 2 a casa. A ella la música que li agrada és el duo dinàmico, Rafael, Paula San Basilio, i a mi això, com que no, això és música de vuelos. Tu què el pareix? Agarrar vergonya d'això. I en canvi de votar ells allí i pim-pum, això no s'agarra vergonya. Nosaltres ballem passodobles, els boleros mos agrada molt. A mi m'agrada una altra música. Auxili, Zoo i també Boicot. Ni els artistes que canten, no, tampoc tenen per què anar con Rafael o Julio Iglesias, que eren 2 maniquís, però que isquen en eixa robeta. Canten per no plorar. Estem ja a Tavernes de la Valldigna, una localitat envaïda de joventut amb ganes de festival. Hem demanat a Esteve, cantant del grup Auxili, que faça de guia de luxe a Dori. I així el tenim, esperant-la.
No porta precisament jaqueta i corbata, però això sí, és puntual com un rellotge. Hola, Dori, què tal? Hola, molt bé. Que has vingut al Festivern enguany? Al festival he vingut a esquadrinyar. A mi em diuen Esteve. Quan el vaig veure, rastres, el monyo i xina i tot. Mira, el primer que té que saber vostè, antes del Festivern, és que ens fa falta una acreditació. Vale. És una pulsereta que ens fiquen, Molt bé. val? Per a poder Estupendo. desplaçar-se per dins del festival. Necessito saber si vostè és menor d'edat o major d'edat. Ai, que graciós. Però només 3 o 4 parauletes que vaig cruzar en ella, vaig veure, si n'hi ha fonament. És que si eres menor te'n tenim que ficar una d'este coloret No, posa'm això, posa'm. per a que no et donen alcohol en la barra. Ja. Si se les sabem totes. Molt bé. Vaig a portar-la per tot el Festivern. Em pareix bé? Estupendo.